Bona nit tinguin, senyores i senyors. Sóc una veu en off. Això és un curtmetratge. Un curtmetratge que, com sabran, està format per tres actes, com qualsevol història. Aquest n'és el primer. Ja dono per suposat que s'ho imaginaven. Res sorprenent fins ara. I si esperen sorpreses, canviïn de curtmetratge, perquè realment en aquest no n'hi trobaran cap de sorpresa. Ara bé, si simplement els ve de gust passar una estona entretinguda, poden acompanyar-nos aquesta nit. Sí, són lliures i poden fer-ho. Si una cosa té l'ésser humà és la capacitat d'elecció. O no és així? De fet, aquesta és només una història més entre tantes com n'hi ha a l'univers. O més ben dit, és la que he triat jo per explicar-vos. Jo, com tants altres iòs que trien històries per explicar. No voldria entretenir-los, així que començarem. Bé, no em malinterpretin. Sé que els acabo de prometre entreteniment en lloc de sorpreses. Només era una forma de parlar. Aquest és el bar Minuit i serà on sí que ens entretindrem. Veuen? L'he triat jo. Ara coneixeran uns personatges. Sí, també els he triat jo, efectivament. I per últim, només em queda desitjar-los que s'acomodin i gaudeixin. O que s'entretinguin, si ho prefereixen. No només avui, a la vida en general, vull dir. I aquí és on acabaria, més o menys, la meva intervenció introductòria. A no ser que m'hagi equivocat i hagi llegit la reflexió final. Crec que sí. Oh, bé, doncs, com veuen, és el típic curtmetratge, sí. Fins i tot amb reflexió final. Què me'n diuen? No els enredava pas? Bé, doncs, què fem? Tornem a enregistrar, Marina? No, ja està guai. Podem gravar ara la del final i ho deixem per avui. Molt bé. Però espera, ara falta... Me'l regalaràs, oi? Ah, sí, sí. Home, Gerora, tanta estona per una amanida. Que has anat a buscar els tomàquets a la Xina o què? No. És que tinc molta pressa, mira. Per cert, tens vinagre de Mòdena? No, va amanida amb el que posa la carta. Oli d'oliva, mostassa i mel. Ah, val. Bueno, tu no t'amoïnis, eh? Escolta, per cert, sal en tens o tampoc? No, sí, de sal ja em porta. Ja està amanida l'amanida. Però té unes setrilleres aquí darrere de l'ordinador. Que les veu? Hola, bitxo. Hola. Tenim vinagre de Mòdena. I més per una merda, el plat de Minut, eh? Xanta! Plat de Minut, eh? Ei, guapa. Que truco per veure com estàs. Algú em pot portar aigua, sisplau? Oh, gràcies, senyora. La següent cançó la dedicaré a vostè i parla de l'amor que li tinc a la naturalesa i als animals. Ben fet, nano, ben fet! Què? Ho fa bé, eh? Ho fa bé. Perdona. Tu ets un artista, eh? Sí, sí, sí. I què hi fas aquí? Per què no t'ho vens, això? Quant val? No ho sé. No ho decideixo jo, sap. Però els artistes guanyeu molta pasta. Ah, sí? He sortit a fer un descans perquè estic molt cansada avui, tio. No sé què tinc, però estic molt cansada. Ha vingut un altre cop. Ha vingut aquell tio, el de les escopinyes, saps què et dic? Pues aquell nano, a tu que, sí, fa cançons xules, a mi m'agraden bastant. Pues clar, ja no sé què fer perquè vingui penya al bar, tio. Bueno, vale, hi ha poca penya, però només hi ha una 40, també t'ho vull dir.
Que no, tia, que no entro jo a explicar-te les xafarderies, pavo. Que no. Vale, vinga, vale. Hi ha l'escopinya, vale? Està tocant, hi ha una tia que ja va venir l'altra vegada i que se l'està mirant, tio, que se'l menja amb la mirada, sap? Fico que aquesta tia està casada amb un pavo que està tota la setmana fora, de viatge, i ara ve aquí al vespre a veure si pesca algun peixet. No, l'escopinya no el pillarà pas. No. Saps què? Sí, és que hi ha el Manolowski també, tio. El Manolowski sí que s'està mirant la tia aquesta, sap? Tio, jo aquests dos els veig junts, eh? Trobo que fan un per l'altre. Pues llavors ja està. Ah, no, conyo, llavors hi ha l'imbècil, hi ha un imbècil de l'ordinador, un pavo, que és que... Em sembla que passarà la nit aquí a l'hotel del carrer Tromo. Sí, l'hotel de les rates. Fliparà quan vegui les rates el tio, tio, ja li està bé. M'ha dit, aquest hotel està bé, li dic, està superbé aquest hotel, tio, te'l recomano totalment. T'ha portat supermalament amb mi tot el rato, que dormim pel sac. Xata! Xata, perdona! Què fot? Va, passa de tot. Fai veure que no el ve, miro cap a l'altra banda. Ei, però que no veus que t'estic cridant? Ah, per cert, la merda aquella que m'has posat al plat, no me la penso pas menjar, eh? Ai, no me n'he adonat, que em cridava. Què, a la marida no li ha agradat? No te n'has adonat, però a veure... Però això què és, un cachondeo? Miri, faci el favor, que no sap amb qui està parlant vostè, eh? No ho sé, no. I què? No penses servir-me? No, i tant que sí. Miri, acabo aquesta trucada. Mira, que tinc molta pressa. No, que té molta pressa. Vostè ja sap, sempre té molta pressa. Miri, acabo aquesta trucada, que és molt important, i de seguida entro i li canvio la manera. Sèriament? Va, vinga, entri. Molt bé. M'encendré un altre cigarro, ni que sigui només per tocar-li a les pilotes. No, aquest no me l'acabaré. Va, t'ho prometo. Saps qui hi ha, també? I aquell, sí. Aquell tio. Sí, el que dibuixa. Sí, el tio que dibuixa. No, tia, no mola, deixa'm estar. El que passa que fa uns dibuixos molt guais, això és veritat, ja està. Bé, no són raros, vale? Són dibuixos raros, però jo què sé, tia, a mi em diuen coses. Jo trobo que aquest pavo, si s'hi dediqués, si s'hi posés, doncs aquest tio jo crec que té talent, tia. El tio, no, què va, només em ve, em diu si tinc alguna cosa de jalar, i el tio es posa a dibuixar i ja està. No està, no ho sé. Bé, clar que és art, però clar que és art. Bé, jo què sé si és art, jo no hi entenc, pavo. Doncs per mi és art, doncs a mi m'agraden i ja està. Jo què sé. Va, bonica, t'he de deixar, eh? Va, ens veiem, ja veuràs com tot s'arreglarà, val? Va, apa, bonica, un petó. Fins aviat. Adéu. Ei, torno a ser aquí. Què tal? S'ho estan passant bé? Com que veig que no contesten, pensaré que sí. Permetin-me fer quatre correccions a la nostra història. La cosa no anava ben bé així. Com bé estava dient la nostra amiga Clàudia, la propietària d'aquest bar, el panorama és excepcional. Però s'ha deixat alguns detalls que són importants. El noi de la guitarra no es diu David. Ni escopinya, esclar. No confonguin escopinya amb escopit. L'escopinya és una bestiola del mar i que ens fotem amb el vermut. Un escopit és el que li devia la Clàudia al senyor Martínez. David és el nom artístic que es va posar als 15 anys, pel personatge de Plats Bruts que era interpretat pel Joel Joan. En Joel Joan és actor, també, com els personatges d'aquest curt. I és guionista. És a dir, que escriu, igual que la persona que ha escrit això que us llegeixo. En David Escopinya també escriu. Escriu cançons i les canta. Amb la veu, que és l'instrument que té incorporat cada ésser humà. També els cantants i les cantants d'òpera. Els cantants i les cantants d'òpera exerciten la veu constantment i no fumen, beuen ni mengen gelats. Perquè ho tenen prohibit. En David no podria ser cantant d'òpera. No perquè fumi ni begui, encara que acostumi a fer les dues coses, sinó perquè li encanten els gelats. I les escopinyes, també. Si hi hagués un gelat d'escopinya, segurament seria el seu preferit. I el meu, és clar. Parlant de gelats, veuen la dona asseguda davant de l'escenari? El seu marit no es passa la setmana fora perquè no existeix, però si en tingués un, li demanaria que li escampés gelat per sobre els pits i després se'l mengés. De maduixa. No ho troben romàntic? Oh, el romanticisme, tan dolç i al mateix temps tan àcid, com les maduixes. Un moviment artístic de finals del segle XVIII que té com a ideal de bellesa l'amor per amor. O, en altres paraules, sonats i sonades que senten molt i pensen massa poc. En David escriu cançons romàntiques, però no està sonat. O no del tot. La dona que se'l mira sí que està sonada. I potser no és tan romàntica. A més dels pits, també té gelat al cor.
Si avui és aquí, no és per lligar com devíem pensar fins ara. En Manolo sí que voldria lligar, amb la dona. Si voldria casar i tenir-hi dues filles. I un fill per jugar-hi a futbol. En Manolo no sap que també hi ha equips de futbol femení. En Manolo li agrada el gelat, de maduixa. També el vi i el whisky. Li diuen Manolowski per això. Perquè Manolowski rima amb whisky. També per l'escriptor Charles Bukowski, que bevia sense parar, com en Manolo, i també escrivia. Com l'escriptor d'aquest text, en David, i com l'altre David. No aquest David, volia dir aquest. També feia l'amor. O com deia ell, follava. Sí, més aviat follava. Era un vell follador. En Manolo li fa vergonya que li diguin Manolowski perquè sap que no folla tant com ell. Ni n'ha llegit cap llibre. No obstant, sap que també era un borratxo i això també el fa sentir millor. O no tan malament quan veu. La Clàudia es passa el dia escrivint notes a la seva llibreta de cambrera. Bé, potser menys de les que voldria. I viu a un pis situat just a sobre del bar, al costat d'unes veïnes que ara mateix estan follant. O fent l'amor, perdoni. Parlàvem de la dona del públic, que per cert es diu Cristina. Com l'Aguilera. Ara he pensat en anguiles. L'electricitat, Thomas Edison, la bombeta, idees, cervells, xiclet, de maduixa! Perdó. La Cristina coneix en David, o Jordi, que és com es diu en realitat. En Jordi va atropellar el gos de la Cristina. Fa 4 anys, 2 mesos i 9 dies. Des d'aleshores, la Cristina ha estat seguint el Jordi a tot arreu i estudiant els horaris i comportament per poder agafar-lo desprevingut i clavar-li un ganivet. El cor. Ho té tot pensat. El tallarà en trossets i l'enterrarà al seu jardí. A sota terra se'ls menjaran els cucs. D'aquest home no us en puc dir gran cosa, perquè no sé qui és. Es diu Dominic. Que com ho sé, fixin-s'hi bé. Porta el nom escrit a l'estoig. O potser Dominic és una marca d'estotxos. Aquest personatge es diu Martínez. Ell sí que es passa la setmana fora mentre la seva dona menja gelat de maduixa. En Martínez i el seu jefe compren obres d'art per exposar-les a la seva galeria. Obres caríssimes! Però ara resulta que el jefe d'en Martínez vol contactar amb un pintor que ja no pinta i que és difícil de contactar. Ho sé perquè ho diu el mail que rebrà quan us acabi de fotre la xapa. Perdonin l'espoiler. Ara en Martínez pensa en portar-li una capsa de bombons al seu jefe. En lloc de bombons hi haurà un regalet fet per ell mateix. I també de color marró. Ara pensa que si fes això es quedaria sense feina. I ho pensa mentre li arriba per segon cop el mateix plat d'amanida. Ara més amanida que abans. Aquest és el segon cop que en Jordi, o David Escopinya, toca el bar Minuit. Minuit vol dir mitjanit. I a mitjanit toquen les campanades que sonaran precisament en 3, 2, 1... Bueno, ja n'hi ha prou, no? Tinc molta pressa, sabeu? Doncs fot el camp, va! Vas callar, tu, borratxo dels pebrots. Fot-lo tu, el camp. Ei! Calma tothom fora, eh? Adéu, adéu. Què ha fet aquest dibuix? Escolti, miri, tinc molta... Sí, té molta pressa, ja ho sé, ja. Una cosa, a veure, aquest dibuix, qui l'ha fet? Li compro? Quan me'n demana? Sí, home, després de com m'ha tractat tota l'estona, aquest dibuix no li vendré pas, no té preu. L'ha fet aquell home per mi. Mira, escolta, merda, ara marxo, però tornaré per negociar el preu d'aquest dibuix. I per cert, li pago l'amanida, que per cert, estava incomestible. Ara torno i negociem el preu. Sap què? No cal que torni. L'amanida són 6,99 i ja pot marxar, com ja he dit abans el meu amic. No tinc res més petit. Ai. Gràcies per la propina, eh? Com que té tanta pressa, suposo que no espera pas el canvi, oi? Gràcies. Gràcies. Bé, doncs això és tot. Moltes gràcies, Clàudia, per convidar-me un altre cop. Falta gent com tu, tia. I també com vosaltres. Un aplaudiment per tots.
Ei, què tal? Com has vist? Té. Avui has triomfant, guapo. Uau, hòstia puta, moltes gràcies. Que guai. Mira, crec que m'aniré a comprar uns porrets i ara torno i ens en fem un. Ah, si vols. Fet, guai, ara tenc-ho. Genial. Tu t'hi apuntes a què, Manolo? No, jo el de sempre. Ai, Manoloski. Bé, vaig tirant. Moltes gràcies. Bueno, me'n vaig a dalt. Gràcies per tot, Manolo. A tu, buenas noches, hermosura. Bona nit, tío bueno. No agafis les ampolles de dalt. Ja tancaràs els llums, eh? Ei! Per què no t'hem vist en tot el curtmetratge? Té, això per tu. No, hem estat aquí veient, amic meu. Ho has fet molt bé, per cert. Gràcies, disfruta-ho. No, tu per què, regalet? Pel curtmetratge, vull dir. Ei, Clàudia, que no s'ha obert bé la porta. Què et passa? Res, res no em passa. Oye, merda de vida, hòstia! Ei, ei, tranquil·la, bona. Has volgut mai alguna cosa que no has pogut tenir? Home, unes quantes, però s'apena a renunciar-hi, no? Però jo no vull, em pertoca. No m'ho mereixo. Ai, mira, no sé què és això que et passa, però tot té solució. Tot menys la mort. Ja ho sé. Tant de bo, tot fos tan fàcil. Va, mira. Et convido a un gelat del que vulguis. Oh, de maduixa? Si us plau. Bé, i aquesta ha estat la història d'aquest curtmetratge. Què els ha semblat? A mi m'ha agradat prou. Com saben, m'he equivocat i els he ofert la reflexió final al principi. Però qui no s'equivoca una vegada o altra? Tret d'alguna relliscada, tot ha anat com havia d'anar. Més o menys. Crec que podríem deixar-ho aquí, si els sembla bé. No voldríem pas tornar a començar. Això no tindria ni cap ni peus. Començar pel final. Que passin una bona nit vostès també. Ah, i deixin sorprendre's més sovint. Ja veuen que n'és d'agradable.